L'Assemblea Nacional Catalana ja ha començat a caminar per mobilitzar una majoria de catalans a favor de la independència. Reivindiquen que el camí pot ser perfectament pacífic, com seria convocant un referèndum, el seu objectiu. Catalunya ha de ser i serà un nou estat d'Europa. Aquest acte al Palau Sant Jordi ha servit per aprovar els estatuts i el full de ruta de l'Assemblea. També hi ha hagut aplaudiments sonors per a independentistes històrics. Estic emocionat perquè per mi és un ideal que he tingut tota la vida. També hi han assistit representants de Convergència i Unió, Esquerra, Iniciativa, Solidaritat Catalana per la Independència, Reagrupament. Els integrants de l'Assemblea, però, ressalten que és un projecte de la societat civil. Hi ha una gran voluntat de que aquesta assemblea mantingui la seva independència. Jo crec que és una de les seves funcions i de les seves característiques bàsiques. No és contradictori ni competeix amb els partits. Els partits polítics també compten, però és bo que es mantinguin al marge d'aquests moviments perquè siguin unitaris. Sobretot pels de fora de casa nostra, doncs que no es prenguin això en broma, perquè Catalunya necessita nous elements d'autogovern. L'Assemblea es posarà a treballar ara amb l'horitzó del 2014 per convocar un referèndum d'independència, un any que commemoraria el 1714, però també un any que significa, diuen, un horitzó proper. Anna Poch, TV3, Barcelona.